El Symbiosist és un projecte que ens permet estudiar quin és l'impacte de posar plaques solars sobre cultiu hortícola i veure quin és l'impacte que hi haurà sobre producció, quina quantitat d'energia generem, quin impacte hi ha sobre el microclima, si tenim més efecte aïllador de calor, menys efecte aïllador de calor. Nosaltres el que volem és que als cultius els hi arribi llum, no els volem deixar completament a les fosques. Llavors, aquest projecte testeja diferents maneres de fer-los arribar la llum als cultius. L'objectiu d'aquest projecte és veure si té sentit ser autosuficients, és a dir, agafar l'energia i consumir-la al propi camp, ja sigui per anar cap a tractors elèctrics, anar cap als sistemes de bomba, per si hi ha granges al voltant, però probablement el que té tot el sentit del món d'instal·lar aquest tipus de fotovoltaic és en les zones periurbanes, que hi ha zones agrícoles que estan bastant tensionades. El que tindria sentit és anar cap a les comunitats energètiques, és a dir, que aquests sistemes ens ajudin a generar l'electricitat que necessiten les ciutats i que, degut a que no hi ha prou teulades, doncs es pot generar amb aquest altre